va ser prop d'un minut de bombardeig que va canviar la vida d'una ciutat sencera. Recuperar el testimoni de les persones que ara farà 83 anys van viure aquesta tragèdia és l'objectiu principal del projecte que aquest dimecres s'ha presentat a Can Jonc. Amb aquests testimonis, molts dels quals ja estan guardats a l'arxiu de Granollers, l'escriptor granollerí Albert Forns crearà un diari col·lectiu per preservar i fer difusió d'aquesta memòria popular. Amb aquesta seixantena de testimonis entrevistats a l'arxiu, també tenim algun diari, alguns documents que s'han entregat a l'arxiu municipal i que per tant estan preservats. A l'arxiu de la Memòria Popular de la Roca hi ha algun diari personal també entrat que parla de bombardeig. Per tant, el que volem és, amb tot això que tenim i el que tindrem, acabar elaborant aquesta mena de llibre que expliqui com un diari col·lectiu el bombardeig. Sembla que tindrem un producte fantàstic i especialment tindrem un procés extraordinari, que és potser el millor Albert, no? Aquest procés, no només el teu, sinó el procés col·lectiu que viurem. Es tracta d'un projecte a llarg termini que Forns vol presentar d'aquí un parell d'anys. De moment, l'objectiu és fer una crida per aconseguir el màxim número de testimonis i documents. Aquest és un dels projectes destacats del programa d'actes en motiu del 83è aniversari del bombardeig, que un any més inclourà l'acte de record al cementiri dilluns 31 de maig. Un acte que comptarà amb la presència d'un familiar de Joan Triadú en motiu del centenari del seu naixement. Ens sumem com a ciutat a la commemoració de l'any Triadú del centenari que s'organitza des de la Generalitat de Catalunya amb la família i que també tindrem participació de la família Triadú el dilluns. Triadú va tenir una relació estreta amb el bombardeig i amb Granollers. Va viure la tragèdia en primera persona a l'escola on feia de mestre. La Biblioteca Can Pedrals acull aquests dies la mostra Joan Triadú a la ciutat dels llibres.